Odi. Jo odie. Odie les guerres assassines. Odie la indiferència vers els pobres. Odie la caritat cristiana i traïdora. Odie el menyspreu de l'elit degenerada. Odie les promeses falses. Odie la vanitat del progrés. Odie la mala praxis dels legisladors del sistema. Odie la unió per la força de la qual s'aprofita el feixisme. Odie els malcriats que s'han convertit en adults adulterats. Odie l'activisme experimental, la introspecció narcisista. Odie l'acomodament burgès i els viatges onanistes i buits. Odie els raonaments fàcils i classistes. Odie recordar, salvaguardar, recuperar, estudiar la història dels privilegiats. Odie la riquesa materialista que mai té prou. Odie la solitud involuntària dels marginats. Odie l'abundància quan altres, senyors i senyores, altres moren de fam. Odie els governs que els fan responsables de les seues males decisions. Odie credos, ideologies, filosofies brutes que es tornen conviccions presoneres. Odie el futur de les realitats virtuals que substitueixen la crua i vella realitat. Odie la impotència d'un poble que no és conscient del seu potencial. Odie els diners i els negocis perquè ens diuen que tot té preu, que tot val. Odie banderes i draps. Odie odiar, perquè sí, sense raó. Jo odie! Soc humana.